La CUP no vol contribuir a legitimar una farsa i per això no ha assistit este dilluns al matí a la reunió del conseller de Presidència amb els grups parlamentaris. En declaracions a Canal 21 Ebre, la portaveu dels cupaires a la Cambra Catalana considera que les comissions bilaterals invisibilitzen les aspiracions nacionals i socials. Representa que ha de ser una reunió de preparació quan en realitat amb tan poc marge és evident que no prepararà res i que ja està tot més que pactat el que aniran a fer en aquesta reunió i d'altra banda la farsa de la reunió bilateral en si mateix. Vull dir, estem davant d'una reunió del govern espanyol amb la seva sucursal catalana, no? Que és qui governa la Generalitat, no? El delegat de la Moncloa, diguem, naltros, i per tant una reunió en la que no es parlaran d'aquelles qüestions que nosaltres considerem que són claus pel país. D'una banda, la resolució del nostre conflicte polític i d'altra banda tampoc no s'abordarà com fer front al que és l'empobriment generalitzat que estem veient del conjunt de la població, no de sectors concrets, sinó del conjunt de la població. En clau local, Estrada ha defensat la construcció del nou Hospital Universitari de les Terres de l'Ebre i que ningú ha de defugir de la seva responsabilitat pel que fa a l'execució del projecte. Ningú pot defugir de la seva responsabilitat. La construcció del nou hospital és un compromís incomplert des de fa anys i l'ampliació no pot ser en detriment de la construcció del nou hospital perquè és necessari, no només per Tortosa, sinó pel conjunt de les Terres de l'Ebre. Pel que fa a la reducció de línies per al pròxim curs escolar, Laia Estrada demana que s'aprofiti la baixada de la natalitat per a reduir ràtios. Hem d'aprofitar, en tot cas, la davallada de la natalitat per reduir ràtios. És veritat que hi ha hagut una petita reducció de ràtios, però s'ha d'avançar més. Per què? Doncs perquè tenim una complexitat a les aules que està dificultant la feina dels docents i del personal d'atenció educativa, no tenim una escola inclusiva real i el conjunt de l'alumnat no està rebent l'atenció que mereix i que necessita perquè els docents i el PAE estan fent tots els papers de l'AUCA i per tant és sumament difícil. En aquest sentit, la portaveu de la CUP ha dit que abans s'han de tancar línies a l'escola concertada que a la pública.